La quinzena metropolitana de la dansa ha aterrat al Prat. Ho ha fet en bloc, un espectacle coproduït per les companyies britàniques Motion House i Norfolk State Circus, on el moviment i les acrobàcies narren la història de la societat moderna i com les individualitats acaben retornant la humanitat a un estadi primigeni. La quinzena metropolitana de la dansa és una iniciativa de 9 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona que té l'objectiu d'apropar aquesta disciplina artística a la ciutadania. És una trobada d'activitats al voltant del moviment, de la dansa, de caire internacional, de tots els formats, una miqueta per normalitzar, visibilitzar la dansa a les nostres ciutats. És la segona edició, nosaltres ens estrenem aquest any, ens hem estrenat d'una manera prudent, una miqueta de puntetes entrem, no? Bloc ha estat l'espectacle encarregat de fer el tret de sortida a aquesta proposta, així com d'inaugurar la participació del Prat en aquest cicle, un espectacle que ja fa més de 3 anys que està de gira arreu del món. Es un espectáculo muy cansado, muy técnico y sobre todo es todo sobre música. Tenemos 40 minutos, que es una canción única, y cada segundo tiene un beat de timing para trabajar juntos. Entonces hay muchos momentos donde se brinca al mismo tiempo y si la música te lo marca, tú tienes que moverte aunque el otro no esté llegando. Es complicado, es un trabajo complicado pero muy divertido. Cuando trabajamos en teatro con este espectáculo no rinde tanto como cuando lo hacemos por la calle, donde toda la gente, de los niños a los adultos, a los viejos, a los jóvenes, de cualquier tipología de gente, se acerca a ver el show. Te da mucha energia eso. Els propers shows de la quinzena de la dansa que es podran gaudir al Prat són Hipos, de la companyia Zum Zum Teatre i Quim Vigues, el 29 de març a la plaça Catalunya. En aquest mateix espai, dissabte 30 de març, es durà a terme la jornada simultània Tothom Balla, que es desenvoluparà al mateix moment a tots els municipis que participen a la quinzena metropolitana de la dansa a les 12 del migdia.